Bones, estem una vegada més amb l'escola virtual. Avui anem a fer una divisió de dues xifres amb la resta incorporada. Per fer aquesta divisió hem escollit uns nombres que ens encaixin prou bé. És una divisió exacta, no ens donarà residu. 240 entre 15. Com aquí tenim dues xifres, n'agafarem dues d'aquí. Si aquest nombre fos més petit que aquest, hauríem d'agafar-ne 3. Com és més gran, podem començar la divisió. Veiem que si multipliquem per 2, 2 per 1, 2, ens aniria bé, però després ens passarem. Així que ens toca provar una xifra menys. 1 per 5, 5. I el 5 va just a sota de l'última xifra que hem agafat. 1 per 1, 1 i va aquí. I aquí farem la primera resta. De 5 fins a 4 no podem anar, hem d'anar fins a 14. 5 a cap, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14, ens en portem 9 i ens en portem una que cau. Aquest 1 es transforma en un 2, de 2 fins a 2, 0. I ara sí, baixem aquesta xifra i tenim que dividir per el 90. 90 entre 15. Quin número de la taula de l'1 aproximadament ens dona 9? Seria el 9, però ens passarem perquè seria exacte. Així que provarem pel següent, el 8. 8 per 5, 40. Ens en portem 4 i 8 per 1, 8. I els 4 que ens en portem ja ens passem. Així que provem una xifra més petita. Després del 8 vindrà el 7. 7 per 5, 35. Me'n portaria 3 i 7 per 1, 7 i 3 són 10. Ens hem passat per una miqueta. Així que tornem a baixar una altra xifra i en comptes d'un 7 ho farem pel 6. 6 per 5, 30. Deixem aquí el 30, el 0 del 30 i ens en portem 3. 6 per 1, 6 i 3, 9. I aquí ja podem tornar a fer la resta. 0, de 0 fins a 0, 0, de 9 a 9, 0. I ja tenim aquí el nostre somriure. Esperem que us hagi anat bé.